dies a Canàries, bon dia a tothom per estar aquí i compartir, seguirem compartint. En aquesta taula, que em rebota aquí una mica, sí. Molt bé, aquesta taula que tenim aquí de mediació social i comunitària presentarà el treball, com ha explicat la Núria, que s'ha fet amb un treball doncs, realment intentat que sigui amb horitzontal perquè tothom teníem les eines aquí posades per a Catalunya per poder treballar. D'aquí n'ha sortit tot un treball que ens presentaran els companys que són, formen part d'aquest equip juntament amb moltíssima més gent que està treballant, com podeu comprovar després de darrere, com us ho diu la Núria, en totes les converses, treballant perquè això fos una eina realment útil. I hem de celebrar avui que tenim uns documents que la seva difusió seran un pas molt més enllà de la mediació perquè tindrem una mica ja aquelles guies o aquells decàlegs que volíem fer i que no hem fet mai. Avui, gràcies a aquesta tecnologia i a aquest treball compartit, el tenim aquí. Començarà per nosaltres la coordinadora, la Maria Montner, que ha portat una feina doncs, realment forta perquè això sigui possible, de coordinar tot aquest, que som una mica anàrquics tots i ha costat una miqueta. També tenim en Javier Wilhelm, que com a expert, i en Manuel Canyameres han donat suport i han anat ajudant a que això es configuri d'una manera intel·ligible per tots. Sense més, doncs, Maria, endavant. Ha estat un treball realment compartint, i sí que és veritat que potser els equips de professionals, no perquè siguin còtics, perquè sí, són persones, les persones que han participat són tots mediadors professionals d'ajuntaments, de diferents ajuntaments, i clar, trobar hores, que arreplegar hores per trobar-nos tots i començar a compartir i reflexionar sobre la pràctica quotidiana de la mediació ciutadana i comunitària, doncs ha estat còtic, ha estat molt interessant. Hem tingut el suport d'E-Catalunya, que ens ha permès al Centre d'Estudis Jurídics amb aquest programa i compartim, com ja ha dit la Núria amb la figura de Jesús Martínez, i el que ens ha permès és parlar-nos d'una altra manera. Quan tots els col·laboradors i tots els autors d'aquest decàleg, que després nombraré perquè em sembla interessant, jo bàsicament com a coordinadora he coordinat la feina de bastanta gent i res més, han pogut parlar des d'una altra manera, d'una altra forma. Si entreu, el que podreu veure és com s'han compartit en diferents temes perquè van intentar separar el contingut en diferents mòduls. Hi havia el mòdul de la pràctica, on els mediadors professionals parlaven de la seva pràctica. Avui he fet aquesta mediació, he aplicat una metodologia transformativa, avui he fet aquesta altra intervenció i no he pogut sortir de la metodologia més carveriana. Hi havia tot aquest tipus d'expressions que anaven compartint. Hi havia el mòdul dels sentiments, on un preguntava, surto d'una mediació molt angoixat, puc plorar? És permès en un mediador plorar? I allà expressàvem els sentiments. El company li deia, doncs escolta, jo he plorat moltes vegades i absolutament permès, o avui em sento molt feliç perquè he vist una transformació en les persones que han vingut a mediació. Hi havia un altre mòdul que es qüestionava com s'estava integrant la institució, en aquest cas Ajuntament o Consell Comarcal, amb la mediació, com la mediació s'integrava. I després això haurà reflectit en el contingut del decàleg. I en allà parlaven quin ha de ser el rol de la mediació, quin ha de ser el rol dels mediadors, com hem de treballar amb els altres professionals, i hi havia tot aquest debat. Després hi havia el mòdul de la presentació, on la gent s'ha anat presentant, i que era un mòdul més anàrquic, on la gent que no deia el contingut classificat el podia posar. Tot aquest contingut a la plataforma el anàvem discutint dues vegades mensuals a l'inici i després ja una vegada mensual amb tot el grup gran, perquè al principi, com que érem 23 persones, vam dividir el grup en dos, en persones ben bé professionals de la mediació i en professionals d'ajuntaments o de diputació, que el que feien era potenciar la mediació. Per tant, en les persones, els autors, han estat bàsicament mediadors i també professionals, siguin d'ajuntaments o des de Diputació, que són potenciadors o que faciliten que la mediació es vagi implementant. Aleshores, al principi vam dividir el treball en dos grups i després vam veure que un grup pensava molt diferentment de l'altre i vam pensar, els hem d'ajuntar. A partir d'aquí les discussions han estat molt més difícils,
i cada punt del diàleg, del decàleg, tenim 10 punts d'un decàleg, no? Han sigut molt formals, n'hem fet 10. Si bé vam dir, farem un decàleg de 9, farem un decàleg de 11, però mica en mica ens vam sortir 10. I doncs, bueno, el decàleg apunta a 10 i es queda en 10. Cada punt, jo penso, ara quan ho veus escrit aquí, és un punt que doncs, és escuet, és concís, està ben expressat, però darrere hi ha el segon punt, per exemple, la mediació ha d'estar insertada en el territori, això ens va portar 3 dies de discussió. Què vol dir insertada? Què vol dir? I allà, doncs hi ha d'estar insertada, doncs, però el mediador ha d'actuar independentment d'altres figures mediadores. No, altres deien, no, el mediador ha d'actuar conjuntament amb altres figures mediadores de la ciutat. Per això han estat discussions absolutament riques, que jo dono moltes gràcies als autors, perquè no han estat discussions on un defensava la pròpia persona, a vegades en aquests diàlegs la gent es defensa a si mateix, sinó que ha sortit d'ell mateix, he pogut dir, a vegades tonteries, estàvem compartint, perquè el producte doncs, sigui un producte vàlid i sigui un producte realment compartit. Amb tot això hem comptat amb el supersuport del Xavier i del Manel, que ens anàvem guiant, perquè quan nosaltres sortíem de mar, en certa manera, quan la discussió es feia tan intensa que no sabíem cap on anar, doncs trucava, fèiem petites reunions fora del grup, a vegades el Xavier havia vingut amb el grup, a una vegada el Manel també, i llavors ja anàvem trobant el camí. El camí per dir, doncs, bueno, i arribar a un consens. No sé si tot el decàleg és absolutament consensuat per les 23 persones. Tinc la impressió que bastant sí. La sensació al final era que el contingut d'aquest decàleg ha estat bastant consensuat amb 23 persones, dos experts, i sobretot el suport també del Joan, que ha vingut moltes sessions a discutir també, acabessadament, no? Perquè el contingut donava i l'interès també donava. Per tot això, jo abans de continuar i donar la paraula i entablar un diàleg, com ha dit el Manel, que volíem fer, més entablar un diàleg una altra cosa, sí que volia agrair a tots els autors, i penso que estaria bé nombrar-los, perquè són 23 persones que gratuïtament han donat el seu temps per aquest producte final, que esperem que pot ser un inici, és a dir, aquest producte pot ser un inici. Aquestes persones les he posat per ordre alfabètic, és més, perquè s'han posat per ordre alfabètic, són Marçal Baix, Miquel Bonet, Marta Calç, Neus Camacho, Marta Canudes, Jordi Cuevas, Guerrer de la Càmera, Anna Gómez, Maria Granell, Laia González, Jesús Osillos, Xavier Jiménez, Elena Lladós, Rafa Minàs, Martí Miralles, Lucy Morera, Òscar Negredo, Anna Pérez, Pablo Peralta, Marta Ponce, Marc Ros, Núria Rossell i Pepa Sala. Tots aquests gràcies per haver fet aquest producte final. No? I també gràcies a la Generalitat per haver-nos potenciat des del Centre de Mediació Familiar de Catalunya amb la figura de la Navall, amb la figura de la Tere Gispert, el fet de dir-nos que voleu participar, voleu ser el grup Diana d'aquesta experiència, gràcies al Jesús una altra vegada i moltes gràcies a la Núria Villanueva, que ha tingut molts problemes amb nosaltres, no? Perquè aquest anarquisme potser l'ha patit més ella que nosaltres, o que jo mateixa. Bon dia a tots i a totes. En principi, agrair també la invitació a participar d'aquest grup. Vull agrair també especialment a la Maria Monet, que va confiar en mi i que pensava que jo podia donar alguna perspectiva subjectiva en aquest grup i en aquesta experiència que va ser nova per a molts de nosaltres. En principi, crec que és molt interessant estar llegint una mica aquests dies el producte final i pensava que interessant que en aquest any tenim també aquest producte, sí? Tenim aquest decàleg que el que fa és una manera donar veu o posar en paraules el que té a veure amb la pràctica de la mediació i està fet per persones que estan treballant tot el dia, tota la setmana en mediació, no en una altra cosa, i això fa diferències, sí? Això es nota i està molt bé. Vull dir també que darrere de cada paraula hi ha molta feina feta i quan has d'escollir una paraula, bueno, has de pensar per què sí, per què no, i per què una i per què una altra, i això va ser una feina que els mediadors i les persones que han participat
l'han fet. Sí? També estava pensant que és un any en el qual tenim la sort de tenir diversos productes que ens poden ajudar a pensar la mediació per als propers anys. Aquest any també la Universitat de Barcelona ha fet una guia que es diu Comet, que parla del que és el perfil i les competències d'un mediador, que conjuntament aquest decàleg jo crec que és totalment complementari, perquè realment també sempre que pensem aquests productes usant paraules el que estem fent, no pensem només en nosaltres, sinó pensem en les persones que llegiran això. Sí? Les persones que, per exemple, i en aquest decàleg per a mi l'important és una perspectiva des de el que contrata els mediadors. Sí? No el director d'un centre de mediació, sinó a l'Ajuntament o l'administració que contractarà mediadors si ha de tenir en compte algunes coses o unes altres. I normalment, quan fan els plecs d'un concurs o d'alguna d'aquestes recerques de mediadors, se tenen en compte les coses que estan escrites. Fins ara només teníem una llei de mediació familiar, ara tenim més productes que ens poden ajudar a perfilar molt millor el que és un mediador i el que ha de ser la feina d'un mediador. Per altra banda, bueno, hem de dir que teníem la sort de tenir aquest grup de persones que treballaven de forma presencial i en forma virtual, i també no has oblidat d'una persona, que és el Quico Mediador, que era un personatge que... Sí, que es va... No sí, sí, que es va proposar a fer diners. Sí. Que crec que és interessant, perquè era una persona des del qual cadascú dels que estaven al grup podien dir alguna cosa sense identificar-se. Era com una figura etèria, com un nom estrany, però era una forma de poder dir coses que per tu mateix a vegades no t'animes a dir, i que realment era molt provocador, i va ser interessant. Després vaig estar llegint algunes coses que per a mi són les que a mi més, em semblen més interessants i m'agraden. En el punt 2.3 parla de la ciutadania, el treballar conjuntament amb la ciutat i la seva gent. Jo crec que el mediador i un servei de mediació ha de ser un servei més del territori. Quan nosaltres entrem a una administració a treballar, moltes vegades hi ha persones que pensen, bueno, però això és el que estem fent nosaltres des de tota la vida, o què faran aquests, o què en treuran, quan és tota la contrària. La idea és poder optimitzar millor els recursos i poder donar una perspectiva, una feina que pot ajudar a altres serveis de la mateixa administració. Una altra parada que vam després, que a mi m'agrada molt també, és que la mediació ciutadana i comunitària no és ni en deposencial que sigui la justícia dels pobres. I jo crec que aquesta és una confusió molt gran, i moltes persones pensen que la mediació ha de ser ha de cobrir les mancances d'altres sistemes, o que la mediació és, bueno, és com una justícia més barata, o és una qüestió, perquè és molt més barat pagar un mediador que un jutge, evidentment, no? I això és un problema. Els mediadors hauríem de cobrar una mica més, segurament, i els jutges la seva, no? Hauríem de cobrar. Però nosaltres segurament que sí, i l'atenció que es fa a la gent no té comparació a un servei que menosprea la gent, ni és un servei ràpid, ni és un servei barat, ni és un servei econòmic, és un servei noble. Sí, estem donant un espai perquè la gent pugui aprendre i pugui proposar com vol conviure amb els altres. Això no té res a veure amb suplir les carències d'altres sistemes. I jo crec, i agraeixo molt que aquesta frase s'hagi posat, perquè crec que la mediació en si mateixa té molt que dir i que té molt més que fer que suplir carències d'altres sistemes. I em sembla interessant. Per altra vegada, també és interessant, per exemple, quan el punt 4 parla de diverses tasques que fa un servei de mediació, que treballa cap a la convivència, i això és molt interessant, perquè un servei de mediació no només fa mediacions, fa moltes coses que apunten a produir canvis culturals, a produir canvis en la forma d'entendre la convivència, a produir canvis en la forma de la relació entre la gent. I el punt 4.6 parla específicament de donar eines als ciutadans. Això és tota una feina que fan els mediadors cada dia, en cada oportunitat que venen aquestes persones a mediació, però també cada xerrada que es fa a una biblioteca, a un centre cívic, a una escola. Ahir vam tenir una mediació, va ser molt interessant, una mediació derivada d'un jutjat a Sant Pere de Ribes, i quan vam tenir la sessió informativa amb la senyora, jo li vaig preguntar, bueno, la seva advocada li ha explicat una mica de què es tractava jo, per què havia vingut aquí, i la meva advocada en realitat diu que això és molt nou, i que ja no té molta idea de què és això de la mediació. Bueno, la llei de mediació familiar existeix des de l'any 2001, tan nou no és.
Però la senyora va dir-me, qui va explicar-me què és la mediació és el meu fill. El meu fill, que té 18 anys, que ha acabat a l'institut, m'ha explicat específicament què és la mediació. I explicava coses que realment estaven molt ben explicades. I el seu fill havia participat en programes de mediació dins del seu institut. I jo dic, fantàstic. Perquè això és la clau. Això és la clau. Quan un nen, quan un jove pot explicar a un pare què és la mediació i li pot ajudar a entendre i aquesta persona després, i durant la seva vida, quan tingui problemes, pot saber que la mediació és una eina, és una possibilitat. I és significatiu que el fill a l'institut sabia més de la mediació que la seva advocada. Però bueno, per sort tenia, la senyora tenia aquest fill que l'ha explicat fàcilment de què es tractava això i va ser clau per a que ja acceptés entrar a la mediació. També hi ha algunes coses que, per exemple, el punt 6 que parla de un servei de mediació pot actuar com un termòmetre o un observatori de la conflictivitat en el territori. Jo crec que és molt interessant perquè els mediadors tenen la perspectiva d'estar dins de l'administració però fora de l'administració. La gran majoria dels serveis estan parlant de persones i professionals independents que poden tenir una opinió molt adient i que poden tenir una visió professional que pot ajudar molt també a altres àrees de l'Ajuntament o de l'administració a perfilar algunes qüestions, ajustar algunes altres i tenir alguna informació, evidentment mai personalitzada, però sí tenir una informació sobre el nivell de conflictivitat del municipi i donant algunes eines. Una altra cosa, un altre punt que va ser un punt de molta discussió va ser el punt 7, que és el sobre el mediador professional, i la pregunta era, bueno, nosaltres sí sabem el que som els mediadors, el que passa amb la resta, es posen el nom o el cognom de mediador i no fan més o menys el mateix. I jo crec que la solució ha sigut bastant adequada, va ser una bona solució de compromís, diríem als psicoanalistes, i parla de mediadors naturals, parla de mediadors voluntaris i parla també específicament del que és la mediació professional. I crec que és interessant diferenciar què és el que fa un mediador i què és el que fa un intermediari o una persona que està al mig d'altres dos, que no és bàsicament la mateixa cosa. També el tema de que la mediació facilita la convivència a la co-construcció a partir de la diversitat també recull l'àmbit en el qual nosaltres treballem. Treballem en una societat que està en un procés de canvi permanent, que els últims anys ha tingut grans canvis poblacionals enormes i que moltes vegades la gent pensa que aquests grans canvis seran transitoris. I això és una il·lusió, realment no. Els canvis seran permanents i les persones que han vingut de fora són nous ciutadans i ja són ciutadans. I també jo crec que és interessant perquè des de la perspectiva del mediador nosaltres no diferenciem qui ha nascut aquí, qui ve de fora. No, no és un tema de mediació. El tema és com podran conviure aquestes persones d'una manera adequada. I també és molt interessant i hem agradat molt el punt 10 que parla de legitimació, quan parla de la implementació i consolidació d'un servei que necessita el suport i l'implicació de l'institució clavada. I això també és un problema que moltes vegades tenim quan un ajuntament contracta un servei i es desvincula d'això. Bé, ells faran tot, no? Per exemple, nosaltres en algun ajuntament fa 9 mesos o 10 mesos que no hem pogut encara imprimir cap document perquè no tenim una impressora i no han deixat comprar una impressora perquè diuen que bueno, estan fent un estudi a veure si cartutxo consumeix és més sostenible i tal, i clar, i això és complicat, sí? O quan un alcalde o una alcaldessa no té idea encara de què és el que estan fent aquest servei. És realment la gran diferència entre un ajuntament que té un servei de mediació i un altre és bàsicament la implicació dels que manen, sí? Dels polítics, dels càrrecs, dels caps d'àrea també, que són els que poden realment impulsar i donar un espai interessant, adient i privilegiat, o en tot cas visible, a aquest servei i que no sigui una cosa més com un caràcter desastre, no? I això és interessant. L'altre dia, aquest mateix ajuntament, una tècnica ens deia, bueno, vosaltres esteu treballant fa 10 mesos i no heu fet res, no heu fet res, només heu fet 80 mediacions. I jo dic, bueno, no és poc, però a banda d'això hem fet moltes altres coses. Hem donat formació a tot l'Ajuntament, hem donat formació als Mossos d'Esquadra, hem fet xerrades en biblioteques, en escoles. La mediació no és només fer l'acte de la mediació, és tot el que envolta això. I per això a mi m'agrada molt perquè el que es ve en aquest producte és que ha sortit de la feina d'una quantitat de persones que cada dia fan aquesta feina i no fan mal. Que de part meva la felicitació és cap a ells, que molts d'aquests estan sentats i estan asseguts aquí en aquesta sala. Així que moltes gràcies. Bon dia. Un agraïment com a tothom
pel treball que s'ha fet, i primer tot a la Maria Munyet, perquè quan em va avisar per participar en aquest treball, vaig pensar, ui, els mediadors, faré de mediador de mediadors. En el moment quan ens assentem a discutir aquest tipus de coses, acabes intentant doncs, fer de mediador en el sentit de facilitar aquest diàleg. I dic que és un preveia un conflicte perquè el repte per mi era molt alt. O sigui, hem treballat moltes vegades en el camp teòric a conceptualitzar la mediació i ja hem tingut les nostres diferències. S'ha treballat a l'hora de legislar i unificar criteris a l'hora de com ha d'anar la mediació. Però quan barregem la teoria i la pràctica, el repte encara és molt més gran. Partim d'una pràctica de tots els mediadors que estan aquí i els que han participat en aquest treball, que és una pràctica individual dins del seu col·lectiu, que es tractava de conceptualitzar-la amb la teòrica i donar una eina perquè pugui ser aplicada pel futur. Per això vaig pensar que era un repte molt, molt alt i que, vist el resultat, doncs només he de dir que la meva participació modesta és una eina que per mi ha aconseguit aquest objectiu. I ho diré per què. Perquè per mi el decàleg és el primer decàleg que hi ha en un àmbit específic de la mediació. I que realment pot ser aquesta eina de futur. Perquè moltes vegades aquests documents se'ns poden quedar en el nivell de conceptualització de cada acció, que queda molt maco i queda guardat en un calaix. Per mi ha complert la funció, que insistíem des de la perspectiva dels experts, de que sigui una eina de futur, o sigui, per al dia després, perquè pugui ser utilitzat. I per això la seva redacció està plantejada no només perquè ens la llegim nosaltres, sinó perquè se'l llegeixin els altres. Perquè la mediació ens la podem explicar nosaltres mateixos, i això és fàcil. El difícil és explicar-li als que no ho coneixen. I al meu entendre s'ha aconseguit l'objectiu amb una experiència que hem anat tenint quan hem anat implementant la mediació en altres àmbits. Penseu que en el 2001, quan va començar la mediació en l'àmbit familiar, la gran dificultat que hi va haver-hi és en tot un col·lectiu, doncs en el cas d'altres professionals, que deien, no, jo de mediar he mediat sempre, els advocats ens ho deien, no? Vam fer una transformació per entendre que hi havia una feina molt legítima i molt reconeguda, que eren els advocats, i que hi havia una altra dels mediadors. Avui per avui els ajuntaments també ens trobem amb aquesta entrada de que nosaltres anem a fer un servei que ells ja el tenen. D'alguna mena de manera també el tenien, perquè estaven assistint a la població. I per tant ara ens hem tornat a ubicar com a mediadors. Igual com vam fer-ho fa 7 o 8 anys, amb un col·lectiu, ara ens ubiquem i diem què és la mediació per nosaltres i com s'ha d'implementar en un col·lectiu. Per mi, insisteixo que és una eina clau. S'ha intentat en altres àmbits, jo vaig participar en el Codi Deontològic Europeu, que va ser una batalla per posar-se d'acord de què és la deontologia, i és que avui per avui això és una eina important que no s'aconsegueix implementar perquè una cosa és la llei i l'altra és un decàleg o un codi deontològic. Això és un consens. I el consens comença avui. Per mi, aquest diàleg ha de continuar, en el sentit que aquest document ha de servir com a carta de presentació, o com a mediadors, o com a ajuntament, quan ens plantegem què és el que anem a fer. I dic que és un diàleg perquè tampoc pot ser una norma, i això hem de ser molt conscients, en el sentit que no és el 1, 2, 3, fins al 10 i s'han de complir com a tals, sinó que és un nord, és una orientació. I si em permeteu, com a aportació personal, i aquí ja que el Javier ha puntualitzat alguns punts, jo crec que els 10 són importants, el que passa és que la importància en funció del moment poden tenir més o menys rellevància. Jo crec que el moment actual que estem avui, amb la implementació i consolidació, hi ha molts ajuntaments del servei de mediació, al meu punt de vista n'hi ha 3 que ell ja necessita d'un, que és el primer, que és el número 2, que és el de l'assentament territorial, que per mi és molt important avui, per allò que us deia del context històric, com s'ha anat implementant la mediació aquí a Catalunya. Perquè hem de diferenciar aquesta mediació respecte a les altres. O sigui, el mediador privat, el mediador públic, que intervé en dues parts, com és el cas de la mediació familiar o penal, o en el cas de la comercial, està intervenint amb les parts exclusivament. No estem intervenint amb les parts, estem intervenint en un context. I per tant, és molt important que el servei de mediació s'implementi i s'institucionalitzi dins el propi assentament territorial. Aquest punt 2 per mi és bàsic que avui tant ajuntaments com mediadors tinguem molt clar, perquè és el repte que hem d'aplicar avui. L'altre, que també l'ha apuntat en Javier Milquem, és el ja més de caràcter intern, que és aquesta
aquesta dificultat de qualificar el servei, perquè estem parlant d'un servei que s'ha d'implementar i per tant s'ha de qualificar. Avui per avui els paràmetres són quantitatius. Quants casos ha fet vostè en els últims 6 mesos? Els 80 casos. I això és un obstacle que estem tenint a tots els ajuntaments i que hem de tenir una visió molt més oberta de que estem llaurant més a mig llarg termini que no pas al curt. El curt termini és els 80 casos, però el que interessa és que d'alguna manera aquesta cultura de la mediació es vagi implementant. I aquí és un dels punts importants, que és el número 5, quan parla que s'ha de ser valorat quantitativament i qualitativament. I això és difícil perquè s'han d'establir paràmetres per poder determinar, això s'està treballant en molts àmbits, i penso que és un punt que si ens quedem amb la quantitat exclusivament, la medició comunitària pot tenir un perill important per la seva pròpia continuïtat. Perquè estem en un mercat econòmic i tot es parametritza amb xifres. I clar, si tu agafes 80 casos, el divideixes pel cost que ha significat aquells 6 mesos, ja no dic el directe, que és el de la salut de les persones que estan intervenint, sinó de l'estructural, hi ha un moment que l'hora de retallar pressupostos. I ara que estem en una situació que la crisi ens apreta, és un perill que pugui produir-se. S'ha de vendre, en el sentit comercial, aquest punt número 5 com a qualitat del servei que estem donant. I per últim, per mi també és important, i aquest és un repte que hem de ja començar a posar, però també és a mig termini, és el número 8. El número 8 parla de la persona, de la capacitat de les persones per resoldre els propis conflictes. Mira que sembla senzilla aquesta frase, i que és obvi, però aquesta obvietat no és tan clara en el moment que es posa a la pràctica. Insisteixo que és la meva percepció dels 10, que s'han treballat molt en profunditat, però si hagués d'escollir quins m'interessa que s'apliquin avui com a prioritat perquè avanci la mediació comunitària i aquest decàleg sigui l'últim, d'alguna manera aquest 8è és molt important per allunyar-nos amb la filosofia que també està a les jornades de la Diputació, que està previst pel dilluns i dimarts de la setmana que ve, allunyar-nos una mica de la mediació com un servei més que ho és, però deixem-me dir, com aquesta paraula que s'utilitza aquí del servilisme, de l'assistencialisme, que fa que el ciutadà pugui exigir la mediació perquè li resolgui els seus conflictes. O sigui, hem d'evitar el parany de que sigui un servei més que el ciutadà pot exigir perquè té un conflicte i vostè està aquí perquè me'l resolgui. No, no, no. Jo no estic aquí perquè me'l resolgui. Jo estic aquí per ajudar a solucionar, a ajudar-lo a que vostè resolgui el seu conflicte, perquè és seu, no és meu. Aquesta distància, aquesta apropiació, aquest desplaçament de la propietat, deixem-ho dir en un tema jurídic, del conflicte, que se'ns traslada al mediador i a la institució que va a la cadera, que és l'Ajuntament, hem de, d'alguna manera, marcar aquesta distància, perquè l'única manera que avanci aquesta cultura de la mediació és que la gent s'apropiï del propi conflicte, amb l'ajuda, evidentment, la intervenció del mediador, però sense caure en un parany, diguem-ne, assistencial, que això ens pot portar a un cert grau, no m'entendre, de relació. Per últim, felicitar tot el treball que s'ha fet. Jo crec que és un repte que no s'ha aconseguit en altres àmbits, com és al principi, i tampoc ens podem dormir amb aquest document, sinó per mi és un document de treball. És un document que ens ha de servir mediadors com a carta de presentació, insisteixo, que deia al principi, i també ajuntaments, per anar resituant-nos dins el propi ajuntament i els altres serveis què fa la mediació i què no fa el servei de mediació. Per aquí, i deixo obert a comentar aquestes informacions. Bon dia, i després del que han dit els companys, que és un resum important, que després tindrem ocasió de preguntar, i esperem que hi hagi preguntes, per exemple, com quin és el punt on s'ha tingut que discutir, diria, més dissens, que sapigueu una mica els que no heu estat què és el que hi ha darrere d'aquest decàleg, que és l'esforç, com s'ha dit, molt important de treballar amb uns paràmetres, uns límits, com és un decàleg, perquè sigui útil, perquè sigui pràctic i estigui molt bé. Per mi, una reflexió molt important és, realment, aquí tenim, ja no només parlo de permeteu-me que faci una mica un aport, no? També està el treball de la gent gran, no? Estan treballant en comú, el cos que estan fent a justícia, tot el que està relacionat amb mediació, des del treball en mediació escolar, tot això anem juntant com una xarxa i com un instrument potent
per a la ciutadania. El que, no que em preocupi, però sí que m'importa molt, és que aquí tenim realment peces importants d'inici, evidentment, són d'inici, perquè un cop està apuntat, escrit, tant de bo això, dintre d'un parell d'anys, s'hagi de reformular tot perquè hem descobert amb noves tecnologies socials, amb noves aplicacions, que això, molt bé, era un inici, però que no és el final. Que per mi és molt important, és, nosaltres hem compartit, aquí és un treball important de compartir i coneixement i experiència de moltes persones que estan aquí, algunes que no han aparegut, però com fem arribar això? Per qui és? Per qui hem elaborat aquest producte? Aquests productes estan elaborats i hem elaborat comunitari, més enllà del que és el mediador, hem treballat perquè això arribi a la ciutadania, això és el que hem de fer. Perquè si no tindrem dins d'una caixeta molt maca i ens quedarem entre nosaltres en discussions endogàmiques que no arribaran a cap punt. Exemple d'això és com han d'arribar, per exemple, en el centre de mediació. En aquests moments té en total uns 35 punts distribuïts per tot el territori, que són punts d'informació de la mediació, on hi ha, conjuntament amb ajuntaments, conjuntament amb els col·legis d'advocats, amb els col·legis, consells comarcals, i cada cop més, i segurament descobrirem alguna demanda més important d'alguna institució que no coneixem, que diu jo també vull estar en això. Tenim tots els serveis de mediació comunitària, que també són serveis d'informació d'actualment de mediació familiar i endavant tindrà que informar les coses. El que és important és que la gent de primera línia, la primera línia, pugui donar a conèixer aquest producte al ciutadà. I això vol dir que els treballadors socials, la policia, els jutges de pau, els conserges, els recepcionistes, tota aquesta gent que és la base, el primer contacte amb el ciutadà, pugui saber i estigui ben informat i format per poder oferir el que tenim, és a dir, si tenim mediació, i que puguin explicar-ho ells ja des del principi, perquè el ciutadà, si és el recurs, el pugui tenir. Per mi és la peça clau, i clar, i els documents que estan elaborant aquí són peces molt atractives per poder difondre. I nosaltres, clar, evidentment, ho difondrem dins dels canals que tenim, que són potents, i a poc, tot aquest, Manel, tota aquesta cosa arribarà no només a nosaltres, sinó que arribarà a una realitat, que és l'objecte del nostre treball, que és el ciutadà. No tenim res. És important la qualitat de la informació, és important que nosaltres mateixos no ens llegim aquest document, l'analitzem i en espais com són els espais que tenim oberts de comunicació es vagi transformant i que aviat puguem tenir també una eina comú tots els mediadors per poder transmetre, que quan parlem de mediació i quan expliquem què és el que estem fent, tinguem tots més o menys una idea o una línia. I si hi ha dues línies, benvingudes, i set línies també. Jo, res més, i el que seria molt important ara és que si voleu saber, feu preguntes, i us explicarem una mica l'interior i els secrets de tot aquest treball.